Que contenta estic, per fi estic penjant vídeos a YouTube, estic com complint el meu somni, per fi. Tia, estàs perdent el temps a YouTube, saps que la gent està a TikTok, ara no. Ja, però és que a mi m'agrada molt més YouTube. I és que, a més, ho fas en català. Però és que, per què ho hauria de fer en un altre idioma si és el que parlo el meu dia a dia, a la faena, amb les amigues, amb la meva parella, amb la meva família? Vale. Anem a ajudar a la Cèlia, youtuber, que està sent atacada per la Cèlia tiktoker, a partir d'una teoria que es diu la teoria de les parcel·les. Jo la vaig descobrir a través d'una noia que es diu Irene Nortes, que té un podcast, i el seu primer episodi parlava d'esta teoria, que la vaig servir cada dia a la meva vida, i m'ha ajudat moltíssim a reduir discussions, a entendre les relacions d'una manera superdiferent. Damunt és molt fàcil d'entendre i és molt visual. En seguida veus el que està passant. A vegades costa posar-te a la pell de l'altre, però jo crec que en aquest exemple es veu clarament. Superclar. Esta noia no s'ha inventat, ella també ho va treure d'un altre lloc i a part jo li he anat afegint més cosetes a la teoria que a mi almenys me van bé. El vídeo que veureu a continuació formava part d'un vídeo molt més llarg sobre coses que he après i que m'han ajudat a la vida, però com va quedar tan llarg vaig decidir dividir-lo en petits trossets i fer vídeos més curts i més digeribles que a vosaltres també us poden ajudar. La teoria de les parcel·les. Aquesta teoria se fa servir molt en psicologia, en persones que es preocupen molt pels demés o que estan molt pendents de l'opinió dels demés. És un exercici barra metàfora que es tracta de veure el planeta Terra que està replet de parcel·les. Interpretarem que cada parcel·la és la ment d'una persona i el que cultivem són els aspectes de la vida d'aquella persona. Cadascú pot plantar el que li rote la gana i també pots decidir la quantitat. Cada parcel·la està junt en una altra, llavors tu tens veïns i te pot tocar en un veí que odies o el teu amic de l'alma. Per tant, si tu tries plantar més tomates i més quantitat que de plàtans, seràs ric en tomates però pobre de plàtans. Què significa això? Si tries cultivar més les amistats que la parella, tindràs molta més abundància en l'amistat que en la parella perquè és algo que has treballat més. Cada parcel·la és super diferent de l'altra, cada una té les seves propietats i no n'hi ha cap d'igual. És important saber quin tipus de veí som per identificar on fallem també nosaltres per poder millorar i fer més fàcil la relació i la convivència amb els demés. Llavors hi ha aquests tipus de veí, el que es compara amb tu. Tu no li has demanat l'opinió, però ell te la dona igual. Té culpa perquè a tu no et creixen tomates i a ell sí. Este veí no sap que la teua terra pot tindre problemes perquè li creixen les tomates o potser no és per la terra, simplement a tu no t'ha donat la gana cultivar tomates. Després està l'envejós, que ve a criticar o que et critica sense que tu estiguis davant i en comptes de treballar en la seva parcel·la, pues se dediquen a xafar la parcel·la dels demés i dir ai, quina parcel·la de merda, para que no es fixen que la seva parcel·la està feta una merda. Senyalar els problemes dels demés no fa que els teus problemes siguin menys. Estàs intentant desviar la mirada, però fer sentir pitjor algú per a tu sentir-te millor no és una bona eina per a tindre un bon jardí. El salvador o solucionador. Este veí el que fa és anar a solucionar-li la vida als demés sense que els demés li hagin demanat. Este tipus de veí sóc jo. I és el que estic fent en estos vídeos, que és solucionar-vos la vida. Però no passa res, sóc superconscient de que sóc així i no m'enfadaré si no ho feu, ¿vale? Se posa en la vida dels demés, però no per a criticar-los, sinó per a ajudar-los. S'obliden de que ells tenen una parcel·la pròpia i que s'ha de cuidar. És el que me passa a mi. És a dir, jo hi ha un punt de la meva vida en què m'entra molta ansietat, paro i reviso què està passant a la meva vida, me'n dono compte de que, òbviament, he de tindre ansietat per collons, perquè estic prestant molta més atenció a la vida d'algú altre que a enfocar-me en la meua. És com quan els avions, abans d'enlairar-vos, vos donen unes instruccions i sempre diuen que primer et fiques la teua pròpia mascareta, el seu xaleco o el que sigui, i després ajudes al del costat. Per què? Perquè si tu no estàs bé, no estàs a salvo, és impossible que ajudes als demés, perquè llavors tenim dos problemes. Un, que tu no estàs bé, i dos, que l'altre tampoc està bé. I si podem tindre només una persona que no està bé en vez de dos, millor. Sé que és un problema que jo tinc i que me seguirà passant segurament per la resta dels dies, però almenys soc conscient i quan me'n dono compte de que estic en este mood d'ajudar algú en totes les meves forces i imposar-me en la seva vida sense que m'ho hagi demanat, paro. I després està la persona rescatada, que és aquella persona que sol ser dependent dels demés i que necessita algú o algunes persones que la guien al seu dia a dia, que li diguen el que ha de fer perquè el seu jardí creixi, perquè ell mateix o no pot o li fa pal. Aquella parcel·la ja deixa de ser nostra per a ser d'alguna altra persona. Esta gent pues, te xupen l'energia perquè fan que deixes de cultivar la teua parcel·la perquè tu vagis a la seua, i si s'ajunta un rescatador o solucionador
solucionador en un rescatat, que tenim un problema. I ara anem a parlar del veí ideal. No necessita l'ajuda dels demés per a funcionar, que és independent. Tampoc va a la valla dels demés a mirar si ho tenen bonic o no. I si va, és per a inspirar-se i per a dir, mira, aquella flor que té ell m'agrada, m'inspiro per a posar-ho al meu jardí. Té molt clar el que ha de plantar al seu jardí, té molt clar com funcionen les coses, com és la seva terra, quines propietats té. Se coneix molt bé a ell mateix, sap el que hi ha. S'ocupa d'ell mateix, i com s'ocupa d'ell mateix, si algú li demana ajuda, pot donar un cop de mà, però no li solucionarà la vida d'una altra persona, perquè si no, la seva parcel·la que tant li ha costat d'aconseguir, que estigui tan bé, se farà malbé tot i no es compara perquè sap que la seva parcel·la té unes propietats super diferents dels seus veïns. Hi ha parcel·les que són conjuntes, és com quan hi ha diagrames que ajunten un sector i un sector, una part dels dos sectors que està unit, pues seria este tros de parcel·la, que quan té lloc això, quan tens una relació de parella, tu estàs construint una vida en aquesta persona, és important que cadascú tingui el seu tros de parcel·la individual, perquè el dia que aquella relació s'acabe, si és que s'acaba, tindrem un problema, i és que la teua vida, sense aquella persona, no tindrà cap tipus de sentit. Com aplicar aquesta teoria a la nostra vida? Saber què volem cultivar. Tomates, plàtans, manzanes, bajoques, pataques. Fer el mateix en la teva vida. M'agradaria passar tant de temps en esta persona, al gimnàs, anant a la psicòloga o el que sigui. Dissenyar la teva vida ideal, encara que al final pues, no sigui 100% com tu l'has dissenyat, però saps cap a on vols anar almenys. I cadascú en la seva vida, les seves condicions, ha de jugar a les cartes que té i ha d'anar tirant. Jo sóc una dona, sóc d'Amposta, doncs m'ha tocat això. En comptes de queixar-me perquè tinc menys avantatges que els homes o qualsevol cosa així, doncs aprofito. Tot això li dono una volta i me centro en avançar en el que tinc, en les condicions que m'ha tocat tindre. En comptes de quedar-me al puesto i maleir perquè he nascut així, queixar-me de les coses. Per què m'ha anat bé això a mi, en particular, a la meva vida? Jo em prenia els problemes del meu voltant com si fossin problemes meus. Jo descuidava la meva vida per complet per a poder solucionar la dels demés. M'importava moltíssim el que diuen de mi, per això me vaig deixar de fer YouTube. O sigui que me segueix important, però ara sé el valor que té. O les crítiques constructives sempre les escoltaré, trobo que és la millor manera de créixer, però les crítiques destructives, no. Sempre m'ha sabut greu com criticar els demés. Ho he fet igual que tothom i sempre m'he sentit com malament. I a partir d'esta teoria, sento que quan se critica algú, sempre ho veig des d'esta perspectiva, en plan, bueno, si esta persona està fent això, és perquè a ella li agrada o li va bé, ell sabrà per què. I nosaltres, des de fora, no li podem dir res més que si mos pregunta la nostra opinió. Aquí no estic dient que mos hem de posar una venda als ulls i no parlar dels demés, no, perquè hi ha maneres d'actuar que s'han de denunciar. Òbviament, per això està la queixa i la crítica. El que vull dir és posar-se la vida d'algú per posar-se, per parlar d'algú. Llavors, en comptes de criticar i tal, centra't en poder crear coses tu que t'aporten. A mi aquesta teoria també m'ha fet veure errors que vaig cometre al passat. I és molt heavy perquè esta xica d'on he après esta teoria, Irene Nortes, també li ha passat. Ella tenia una amiga i esta amiga tenia una parella. Diguéssim que l'amiga se dia Maria. Esta relació que Maria tenia era molt tòxica. Llavors, Irene, és a dir, jo també, en este cas, el que intentava era fer-li veure a Maria per activa i per passiva que deixés aquella relació ja perquè era super tòxica i perquè no li feia res bé. Però què passa? Que Maria estimava en esta persona, per molt tòxica que fos la relació i per molt mal que li fes, ella volia estar en esta persona, l'havia triat. I Irene el que estava fent i jo era posar-se a la vida i al jardí d'aquella noia Maria, intentar-li arreglar les plantes i el seu cultiu sense saber i sense tindre el consentiment de l'altra persona, perquè a Irene li semblava que era la millor opció per a la seva amiga. Cada vegada que veig que m'estic posant molt a la vida de la meva parella, de les meves amigues i tal, dic que frena, fica't a la teva parcel·la i segueix en la teva vida. Me passa moltíssim en la meva parella, pobre, sempre el fico d'exemple, ho sento, carinyo. Cada vegada que m'explica un problema, li intento solucionar la vida. I ell no vol que jo li solucioni la vida. Ell l'únic que vol és que l'escolte, que li faci companyia, que li faci costat, que l'entengui. Però no puc dir-li, mira, pues ara has de fer això, ara has d'anar allí, ara has d'anar allà, perquè no sóc ningú, no sóc ell. Ell ja sap segurament el que ha de fer, el que ha de passar. Soc la Cèlia de l'edició, que no em vaig recordar de despedir el vídeo i aquí estic ara per a despedir-lo i per a dir-vos que espero que us hagi agradat molt, que si vos ha servit i trobo que li pot ajudar algú més, compartiu-li, que li doneu m'agrada i que si voleu més contingut així vos subscriviu, me fareu superfeliç. I si voleu comentar-me coses i jo vos les contesto, m'ho deixeu als comentaris a baix. I no res, hasta la pròxima. Adéu!